Què tal estan? Bon dia, benvinguts a una nova edició de l'entrevista després dels dilluns de festa de Setmana Santa i Pasqua. Torna a este espai a les pantalles de Telesafor i de Ràdio Gandia Ser. Fa 90 anys que es va proclamar la República a Espanya, la Segona República, i avui hem convocat a l'historiador gandià Luis Sevilla per a que ens faça, encara que siga, una petita foto, una instantània del que va ser la proclamació a la ciutat de Gandia. Luis Sevilla, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Autor, entre d'altres, d'estudis com la Segona República a Gandia, altres treballs en Toni Calzado i altres autors. Quina foto, quina instantània es deixa la proclamació de la República a la nostra ciutat? Tots coneguem les fotos de la primera bandera que es va aixar a Espanya, que va ser, crec que, en l'Ajuntament d'Eibar, després a Vigo, més tard a Barcelona, a València, a Madrid, en aquesta foto històrica de la bandera republicana en les Cibeles. Però quina foto, quina instantània hi havia aquest 14 d'abril en Gandia? Bé, en primer lloc dir que, com en moltes altres ciutats, com tu molt bé has dit, en Gandia, aquest dia de proclamació de la Segona República, Gandia era una festa. Hi havia moltes esperances posades en la proclamació de la Segona República. La gent va deixar de treballar als tallers, als comerços, va eixir al carrer, es va desenvolupar una manifestació des del que era el centre republicà més important, Fraternitat Republicana. Anaven en banderes tricolors, al so de la Marsellesa, i per la vesprada el que era alcalde de Gandia en aquest moment, José Román Martí, cedís el poder als representants de lo que era la coalició republicano-socialista i es posa la bandera tricolor també en Gandia, junta la bandera de la ciutat i la senyera valenciana. A més, per la nit també hi havia un concert al Passeig. El Passeig era el nucli neuràlgic de la ciutat, com ho és avui en dia, i tot era un anar i tornar de la gent als centres republicans, al carrer, en fi. En definitiva, el que s'estava posant de manifest era l'ansiada necessitat de fer un canvi polític al país, que es va veure refrendat per les eleccions del 12 d'abril del 31. On es va iniciar o es va visualitzar els primers canvis? En matèria de cultura, d'educació, no sé. Si nosaltres tenim que fer un balanç de lo que ha estat l'evolució política d'aquests anys, del 31 al 36, i ho mirem des de la perspectiva de l'actuació política, des de la perspectiva de l'Ajuntament, que és el que en realitat pot aplicar una sèrie de polítiques a la ciutat, jo em centraria en dues qüestions fonamentals, i de les quals encara tenim vestigis a la ciutat. En primer lloc, la necessitat d'una reforma urbanística de la ciutat. Gandia era una ciutat d'uns 15.000 habitants, amb una economia diversificada que ja d'alguna forma adelantava el que tenim avui en dia. Tenia un sector agroexportador important. Al voltant d'aquest sector agroexportador hi havia magatzems, serreries, empreses relacionades al timbratge. Tenien també una indústria important que era la indústria de la seda. L'activitat del port. L'activitat del port, el port és fonamental. Sí, la inauguració del port i del ferrocarril en 1893 va marcar el que serà després el desenvolupament econòmic de la ciutat. Aleshores, Gandia també tenia un important comerç, era un centre comercial important, i a més ja s'apuntava el que era l'incipient turisme que vindria després. Des del segle XIX està documentat la presa de Banys de Mar a la nostra ciutat, i durant la Segona República se projecta un plan de reforma urbanística de la ciutat que no es va portar endavant per la paralització durant la Guerra Civil. Però perquè ens puguem fer una idea, aquest plan, que tenia un pressupost del voltant de 3 milions de pessetes, molts diners per a l'època, plantejava la construcció d'un clavegram. Gandia no era una ciutat preparada i no estava preparada per a vessar les aigües al clavegram. Moltes vegades les aigües que venien d'empreses com la de les Pellers o la de l'empresa que he dit anteriorment de la Lombard vessaven a les séquies.
les equis passaven per la ciutat i acabaven en el camp. És a dir, Gandia necessitava urgentment la construcció del clavegram. A més, els carrers no estaven pavimentats. Era necessari pavimentar els carrers perquè provocava molts problemes, sobretot respiratoris. I es va aprofitar l'aprovació de ese pla extraordinari de reformes per a construir l'Institut Ausiàs Marc, l'actual Institut Ausiàs Marc, i un centre d'higiene rural, que encara el tenim al carrer... no me recordo com es diu el carrer... Pues jo tampoc. No me recordo. Perquè igual, bueno, igual inclús haurà canviat de nom. Sí, però és on està el centre de planificació familiar, me recordo el carrer. Però bueno, el centre encara continua, que era una mena d'hospital reduït on s'atenia a la gent de malalties infeccioses, de problemes respiratoris. I el curiós d'aquest edifici és que dalt de tot tenia un solàrium. També és important dir als espectadors i als radioients que es va realitzar el primer plebiscit de la ciutat. És a dir, el pla extraordinari de reformes s'aprova en agost del 34 i el 16 de setembre de 1934 es convoca la ciutadania per a que donara el vistiplau a aquest pla. Es va realitzar un plebiscit. És a dir, que ja es consultava i es feia partícips a la ciutadania de les qüestions importants de la ciutat. Que jo recorde és el primer plebiscit que es realitza. I va ser polèmic perquè es va parlar d'un frau electoral, etcètera, etcètera. Però sí, és el primer plebiscit que... Ara podem parlar de la consulta que es fa en els pressupostos de participació ciutadana, que es fa a hores d'ara, però anteriorment a este... A aquestes consultes tenim la del 34. Bé, el clavegram en concret sí que es va portar a terme. El clavegram se va portar a terme... En dues fases, no? Una part. És a dir, una part perquè la Guerra Civil va paralitzar la construcció que s'estava realitzant i se tenien que dedicar els esforços a altres activitats. Però sí, si nosaltres anem per el centre de la ciutat, el centre històric, o anem per la zona del Raval, fins i tot si anem al Grau, i en este carrer, en el carrer Loreto... Tenim unes tapes del clavegram que segurament haurem xafat en moltes ocasions, on posa dos dates, la data de 1935 i la data de 1936. La construcció d'aquest clavegram va començar en el 35 i va continuar durant els primers mesos del 36, però posteriorment es va paralitzar. Ese seria un aspecte important. No hem d'oblidar que a l'Ajuntament teníem un govern amb una majoria del PURA. Les persones que estaven governant la ciutat, del 31 al 33 Miguel Oltra Rivera i del 33 al 36 Vicent Palmer, eren membres del PURA, eren membres vinculats a aquest sector agroexportador del qual parlava abans, eren consignataris, i estaven vinculats també a Fomento. Per tant, en molts casos teníem una burgesia reformista que se n'adonava de les mancances que tenia la ciutat. Ese era un aspecte. I el segon aspecte important i que ens dona una idea del que va suposar la República, és l'aspecte de l'educació. La Segona República, només proclamar-se, va plantejar un pla de creació de 25.000 escoles en 5 anys. En el cas de Gandia, abans de la proclamació de la República, teníem una educació que podríem dir monopolitzada o impartida, sobretot per els col·legis religiosos. Tenien les escoles pies, les carmelites, les ursulines, que havien vingut a principis de segle, i pel que fa a escoles públiques, teníem una escola pública de xiquets al Grau i una escola pública de xiquetes. Quan dic escola, estic parlant d'unitat, no de grups escolars. I a Gandia teníem dos escoles de xiquetes. Per tant, des de... Visualment, què és el que va canviar en el tema d'educació? Visualment, per a que te facis una idea, es van crear 28 escoles nacionals. Havien passat de 4 en edificis en unes condicions prou dolentes, humitats, mals olors, etc., a crear 28 escoles nacionals. Una d'elles, la de Marxuquera. Una altra, una escola d'orientació marítima al Grau. I pel que fa a les escoles de primària... Un clar exemple del que se va portar endavant és el col·legi, avui en dia anomenat
Sant Francesc de Borja, que en aquell moment s'anomenava Joaquín Costa. Un edifici gran, ample, amb molt d'espai, amb grans finestrals, amb una tanca perimetral, que això suposava un gran canvi en relació a cases llogades i adaptades per a donar classes. I que després li va costar la vida a més d'un, entre d'altres a Fernando Martí, que va ser... Fernando Pérez Martí, sí. Peça clave junt a la seva dona en l'impuls d'esta escola. Sí, Fernando Pérez Martí era un metge de la ciutat que havia tingut en la dècada anterior punts de vistes diferents a lo que defensava la dreta catòlica. Ell havia defensat la necessitat de crear més infraestructures culturals, més infraestructures educatives, la necessitat de crear més escoles públiques. I, a més, quan ell era membre de la Junta Directiva de Foment, va obrir la Biblioteca de Foment, que era una biblioteca especialitzada i tècnica molt important a la societat. Va permetre que gent que no era sòcia de Foment, estem parlant de Foment com una societat, una entitat elitista que agrupava la burgesia local, va permetre que gent que no era sòcia de Foment poguera accedir a esos volums, a esos llibres. L'evolució política de Gandia va ser paral·lela a l'evolució a la resta del país? En aquestes dues etapes poguérem parlar la primera etapa de bonança i l'altra més convulsa i que va ser un poc la prèvia de la Guerra Civil? Durant el període 31-36, és a dir, fins a la substitució de lo que havia estat l'Ajuntament en febrer del 36, Gandia havia estat governada per una majoria formada per el PURA, Partit d'Unió Republicana Autonomista, que eren els blasquistes. Els dos alcaldes, com he dit anteriorment, estaven vinculats a la burgesia gandiana, al sector agroexportador. Per tant, defensaven una política reformista, però no era una política obrera. Si nosaltres mirem la composició de l'Ajuntament, la primigenia composició de l'Ajuntament, perquè també hauríem de parlar de que en Gandia es celebren unes eleccions el 12 d'abril del 31, però com en altres poblacions es presenten reclamacions. I això implica que el 31 de maig tinga que celebrar-se eleccions novament en el tercer districte de la ciutat, que era el de la Lòndiga, el del Raval. Això només començar, pràcticament, el període republicà. Això només començar, perquè les reclamacions o les denúncies que es plantegen són de dos tipus. En primer lloc, n'hi havia més vots que votants, per la qual cosa no quadrava la situació. I en segon lloc, la grandària d'algunes de les paperetes era diferent a l'oficial. Això té una certa explicació, vull dir, es parlava d'un frau per part de les forces monàrquiques, però realment, a banda d'això, el que va passar és que Héctor Altabás, que era un metge de Gandia, del Pura, va anar a Benipescar. En aquest moment, Benipescar era un poble independent i va estar agredit. I molts dels republicans que estaven fent d'interventors en els col·legis van anar a socorrer-lo a Benipescar. Això va estar aprofitat per els monàrquics per provocar el que després es va denunciar. El que volia dir-te és que en juny del 31 es crea o es consolida l'Ajuntament amb la incorporació dels regidors que havien estat elegits en les eleccions del 31 de maig. Però aquesta foto fixa que tenim en juny del 31 canviarà totalment al llarg d'aquests anys. Teníem un partit, el PURA, que era el minoritari, majoritari, per dir-ho d'alguna manera, que havia 7 regidors, el Partit Socialista havia tret 4 i la dreta liberal republicana havia tret 3. Els altres 5 regidors eren de tendència monàrquica. Però al llarg d'aquest període, dels 4 regidors del PSOE, un va anar al PURA i un altre va adoptar idees més conservadores. Dels 3 regidors de la dreta liberal republicana, entre ells Vicent Palmer, 2 van passar al PURA. I dels monàrquics, un va faltar i un va passar a la dreta regional valenciana, que era la dreta catòlica, i 3 van passar al PURA. Vull dir que avui en dia parlarien de transfugisme, en aquest moment no es parlava de transfugisme, però sí que va crear una extensió dins del govern. Això durant el període 31-36.
En febrer del 36 s'han produït les eleccions que ha guanyat el Front Popular i n'hi ha un canvi d'ajuntaments fins a la celebració d'unes pròximes eleccions municipals que no es van celebrar. Uh-huh. Aleshores, els membres de l'Ajuntament que van entrar a formar part en aquesta comissió gestora eren membres dels partits que havien format part del Front Popular. Sí que ahí, bàsicament, eren membres que estaven relacionats, sobretot, en partits obrers. Lluís, has estudiat profundament el tema de la República a Gandia, sobretot en aquesta primera part. N'hi ha prou documentació a l'arxiu, als arxius de Gandia per a continuar? Sí, l'arxiu de Gandia, afortunadament, té molta documentació ben treballada i ben ordenada. Vull dir que és molt fàcil accedir a la documentació. Aquesta documentació, pel que fa a la Segona República, és abundant i aquesta documentació ha estat ampliada amb altres arxius. I, a més, l'arxiu de Gandia ha possibilitat que qualsevol investigador des de sa casa puga consultar, per exemple, la hemeroteca històrica. En aquest període 31-36, n'hi ha setmanaris que són referents de lo que és la premsa escrita de la història de Gandia. Tenim la revista de Gandia, uh-huh. que és un diari setmanari que va estar en funcionament des de 1900 a 1936. Era el representant dels interessos de la dreta catòlica. Però tenim el Popular, que és una publicació que funciona des del 27 fins al 36, o al Momento, que era una publicació propietat de Vicent Palmer, del qual hem parlat abans, mm-hmm. i que representava els interessos del blasquisme. Però n'hi ha més, està Germinal, està Mondúber... Qui paper juga? Hem parlat d'Oltra, hem parlat de Palmer, hem parlat d'altres personatges. Quin paper juga l'alcalde, Marcel·lí Pérez, en tota aquesta història? Bueno, Marcel·lí Pérez va destacar sobretot per la seva important actuació com a anarquista defensant els interessos dels treballadors del port. Com he dit anteriorment, en el 36 es crea una comissió gestora. I també és curiós com va ser elegit Marcel·lí Pérez. En principi, s'havia constituït l'Ajuntament i tenia que elegir-se un alcalde. I la persona elegida era José Buigues, que era de Unió Republicana Nacional, un partit republicà moderat. Però davant les protestes del públic que estava a la sala, Josep Buigues renuncia i és elegit per aclamació popular, es podria dir, Marcel·lí Pérez. Marcel·lí Pérez va ser alcalde des de febrer, juliol del 36, després se'n va anar al front. I va portar endavant una política adreçada a defensar i a millorar la situació de la classe obrera. Va intentar també, des del punt de vista de l'educació, crear nous espais culturals. I realment va estar condenat i assassinat el 9 de desembre de 1939 a partir d'unes acusacions que realment per dir-ho d'alguna manera, no eren correctes o no eren veritat. No? Se l'havia acusat de participar en successos violents, se l'havia d'atacar a l'Església, de participar en assassinats, quan realment en alguna ocasió, si ell va intervindre, va ser per a defensar, per exemple, a les monges clarisses i treure-les del seu convent per evitar que foren atacades. Lluís, ja l'última qüestió, sí. Perquè es queden sense temps. Hem parlat de Gandia molt rapidíssimament, hem fet un repàs per totes les qüestions que va suposar la República, tant en l'àmbit polític, educatiu, eixa fallida en la qüestió urbanística. D'estudis comarcals n'hi ha ben poc, no? Sí, realment... Del que va ser eixa època. Sí, realment podem trobar estudis comarcals en investigacions globals. Per exemple, últimament, els últims anys, s'han proliferat els estudis d'història local dels pobles de la comarca, però són visions generals de lo que ha estat l'evolució històrica d'aquestes poblacions. I n'hi ha algun apartat dedicat a la Segona República, però un estudi general, com es va fer en Gandia ja fa anys, perquè va ser en l'any 2000,
realment no, no hi ha la comarca. En moltes ocasions, perquè els arxius no donen per a més. Per exemple, a l'aprovació d'Oliva es va cremar l'arxiu i, per tant, tota la documentació que es podia utilitzar per a fer un estudi global sobre aquest període realment no es pot utilitzar i s'hauria d'anar a altres arxius. Bé, Lluís, pues t'agraïm moltíssim que t'hagis acostat així als estudis del grup en Ràdio Gandia. La veritat és que ens agradaria profunditzar en més coses. Ara estàs treballant, crec, en un, en una vegada més en l'aspecte educatiu de l'època republicana. Ha estat un plaer tindre't així per a parlar-nos d'aquesta imatge de la República a Gandia fa 90 anys. Gràcies a vosaltres per invitar-me. I, en definitiva, el que se trata és de divulgar el que ha estat la història de la ciutat des d'un rigor, evidentment, però fer-la arribar a la gent i que sàpiga que nosaltres en moltes ocasions, o la gent en general, parla de la República com una esperança frustrada, però és perquè coneguem el final de la República. Mm-hmm. Però la República és molt més. I gràcies per tot. Pues, Lluís, moltíssimes gràcies i a vostès els esperem en una altra ocasió. Así, a la entrevista en Telesafor y en Radio Gandía Sera.